Diuen que canviar el registre d'un problema, a paraules, per exemple, ajuda a superar-lo. Que es modifica, el ja no està només en el cervell. Jo intento canviar el registre dels meus problemes d'aquesta manera, mirant els altres. Em dic Nàdia, i segueixo estranys, gent que no he vist mai. M'intriga saber què fan al llarg del dia, els seus secrets, els meus secrets, aleshores. M'agrada endevinar els seus gustos, les seves obsessions, les seves pors. Voyeur, diuen. Però jo crec que és alguna cosa molt més profunda. Àlex, estic embarassada. Nàdia, a un fetus, a les 4 setmanes, ja li batega el cor. Ostres, mare, així no m'ajudes en res, saps? Nàdia, filla, fes el que vulguis. Truca al teu pare i a veure què diu. Segur que ell i la seva novieta de 20 anys et diran alguna cosa més moderna. Filla, cada dia t'assembles més a la teva mare. Te n'adones del que estàs dient? Sembla mentida que hagi de ser jo qui hagi de dir-te això. Has parlat amb la teva mare? Mama, vols deixar de parlar i escoltar-me? Nàdia, res en aquest món dol més que perdre un fill. No ho entens? Per què sempre m'has d'imposar els teus criteris? Així no m'ajudes en absolut, saps? Només em dones ordres. No te n'adones? Només intento que no facis alguna cosa de la que puguis penedir-te en un futur.